El confinament ha fet que molts de nosaltres tinguem la sensació que hem perdut resistència física i reflexes, fins i tot la dificultat de la concentració. Per a les persones grans, en la majoria dels casos, la situació és molt més greu. Les persones grans han vist com els seus casals es tancaven i ara, un cop oberts, com desapareixien les activitats de caire social, com reduïen les activitats d'exercici físic, de memòria, d'agilitat mental, totes elles eines molt necessàries segons els estudis. Esquerra Republicana creu molt important fer un pla d'activitats físiques, a banda de les activitats que es puguin fer dins dels casals, que degut a les circumstàncies segur que seran molt reduïdes, per raó d'espai i per seguretat. Creiem que és necessari fer activitats obertes, de qualitat, distribuïdes a diferents punts de tots els barris del districte, on les persones es sentin segures i els aporti una millora física i mental. Activitats reconegudes en la millora física, d'equilibri, de concentració, associades a l'aire lliure, com són qigong, tai chi o altres disciplines. Activitats que aportin una millora a la qualitat de vida de les persones grans.